Fa gairebé un any, Matadepera va rebre una sanció d'uns 50.000 euros per consum excessiu d'aigua. Després, l'ACA els va rebaixar la multa a 12.000 euros. Aquest és un municipi amb moltes cases amb jardí i piscina, on es van detectar consums de fins a 500 litres d'aigua per habitant i dia, quan en aquell moment el màxim permès era de 200. Ara, la Generalitat, a través del decret llei aprovat avui, anul·la els més de 200 expedients de sanció que hi havia en tràmit. I, per tant, els ajuntaments que encara no havien pagat les multes ja no ho hauran de fer. Els que ja han pagat són una trentena de municipis. El govern els permetrà presentar recurs per intentar recuperar els diners. Matadepera està en tràmits de pagament. L'alcalde creu que anul·lar-les ara és poc seriós de cara als ciutadans. La propera vegada que torni a passar, com ho diem, això? Diem que posarem sancions però després les traurem o la gent ens farà cas o no ens farà cas? Per tant, entenc que les sancions posades són les que s'han de cobrar, tot i que nosaltres ens treguin l'import d'aquesta sanció a l'ACA. Alella també és un altre dels municipis multats que ja va pagar per l'excés de consum d'aigua en fase d'emergència per sequera. En aquest cas van arribar a abonar una mica més de 4.500 euros. En canvi, a Caldes de Malavella se'ls va imposar una multa de més de 20.000 euros que van decidir no pagar perquè la consideraven injusta. Tenim hotels, tenim balnearis, hi ha un consum que no es pot aplicar amb la mesura de tants per cent. Vull dir, s'ha de fer una valoració i això és el que havíem al·legat en el seu moment, però que creiem que aquesta decisió que es pren avui és justa. D'altra banda, més de 700 municipis ja han sol·licitat una subvenció a la Generalitat per reparar les xarxes de subministrament i evitar el malbaratament i les fuites d'aigua.